Vestit de valenciana per només 40 euros i, a més, contribuir a una causa solidària. Això és possible gràcies a una iniciativa de Càritas. Una botiga benèfica de València ven indumentària donada de segona mà. Un vestit de valenciana complet no baixa dels 1.000 euros, però a esta botiga de València en venen per només 40. Moltes dones han volgut alguna vegada anar a l'ofrena de falles, però el preu dels vestits de valenciana els ha fet renunciar al seu somni. Ara, amb esta iniciativa, esta ilusió és possible. Los precios son desorbitados y aquí son precios accesibles, incluso para nosotros, porque comprar uno, 800 euros es un poquito caro. Que a mí me gusta pues, ponerme tacones, ponerme el vestido de gitana y de fallera y ponérmelo todos los días. Vestits a 40 euros, xupetins a 15 o sabates a 5. El conjunt no supera els 60 euros i tot amb una finalitat solidària. La recollida en els contenedors, el transport als tallers, el llevat, planxat, etiquetar la roba i ja la venda en les tendes. I en tot aquest procés n'hi ha persones en risc d'exclusió contratades que tenen un treball gràcies a aquest projecte. Solidaritat de qui compra i de molts valencians que s'han desfet de la seva indumentària per una causa benèfica. L'aspecte que els homes lluïssen en falles ha anat canviant al llarg de les últimes dècades. Un temps que ha servit per a recuperar peces que vestien els nostres avantpassats. El saragüell, la negrilla, el xupetí i la faixa són alguns dels termes que identifiquen la indumentària masculina. Parlem d'homes. Esta era la imatge en l'ofrena de flors a la Mare de Déu fa ara 17 anys. Estampa en negre, tots amb un uniforme creat als anys 60, rebatejat com a vestir de panderola. I esta és la imatge actual. Ha entrat el color en la roba festiva dels mascles i, de pas, la història. Alfredo Esteve està dedicat plenament a la moda i des de fa uns anys té un objectiu: recuperar les peces que vestien els nostres avantpassats. Segons la faena de l'home, ell agarrava una vestimenta. Si anava al camp agarrava la negrilla, arribava al camp i se la llevava. Si anava a una festa es ficava el de torrentí, si anava a una altra festa es ficava el de saragüell. Maria Victòria Liceras també en sap i molt. Per ella hem sabut que el vestir de calçons es diu de torrentí perquè la gent de Torrent i la resta de l'Horta van ser els últims a abandonar el pantaló curt. Una peça d'ús comú era el saragüell. Aquí molta gent ara cobrís amb la negrilla. Lamentablemente hoy se ve muy poca gente con zaragüells blancos. A los hombres les da puro, dicen que si se transparenta, que si no sé qué. No es verdad, porque los zaragüells los han llevado toda la vida los labradores y a nadie le daba puro. En tot cas, per a l'ofrena, millor pantaló just, xupetí i jaqueta. Per davall, brusa clara i sempre faixa. I adeu al negre, si és el de panderola. I ara una proposta per als amants del dolç. Els convidem a fer un tast de xocolates d'origen, és a dir, tal com arriben del seu país, i a més combinant-los amb els millors vins. A Alacant, pastissers i sommeliers ens fan una demostració d'este maridatge, tot un plaer per als sentits. Iniciem la classe endinsant-nos en el món del cacau, un repàs pels sentits ens ajuda a fer-nos en una idea. Un chocolate puro, para ser bueno, pues tiene que tener un nivel correcto de azúcar, que no ser excesivamente dulce, un nivel correcto de acidez, un buen comportamiento en boca y unas notas frutales o no frutales correctas. Xocolate amb llet de Mèxic, Zimbabue, Madagascar, Perú i Ghana. Ja coneixem la matèria prima, ara és el torn dels vins. El repte, buscar la millor combinació. Cuanto más amargo y más seco es el chocolate, más dulce y amable tiene que ser el vino, para que rompa precisamente la dureza. Si el chocolate, por el contrario, es más suave, más generoso, podemos meter un vino de más carácter, de más dureza. Els mestres ajuden els alumnes, cal potenciar sabors, però mai amagar-los. Pues aquí tenemos una fresa con chocolate y yo la combinaría con un vino, un oporto, porque no es muy dulce. Y claro, un vino como un Pedro Ximénez pasaría el dulzor y un espumoso quedaría un poco soso. El maridatge està dirigit a futurs tastadors de vins. A partir d'ara, paladars educats també en estes llavors aliment de déus.
Acabem avui la revista a Grècia. Allà celebren estos dies una festa que segurament als veïns d'Ibi els sonarà familiar. Parlem de la batalla de la farina. Es tracta d'una tradició que remunta a l'època de l'ocupació otomana. Les armes són bombes de blat triturat. Els veïns de la ciutat costanera de Galaxidi es llancen més de 500 quilos de farina cada un. Entre música, balls i festa finalitzen així els seus festejos de Carnestoltes.